Vesprada. Anem a començar esta sessió extraordinària. Està emitint-se ja en directe el ple per el Facebook de l'Ajuntament. Anem al primer punt de l'ordre del dia, que és ratificar la urgència de la sessió. Vots a favor de la urgència de la sessió? Pues queda aprovada per unanimitat. I ja passem al primer punt, que és la dació de comptes de la constitució dels grups polítics de la corporació. Alguna intervenció al respecte? No. El següent punt és la dació de comptes de les resolucions d'alcaldia en matèria d'organització municipal de la nova corporació. Alguna intervenció? Tampoc. Pues ja passem a les propostes d'acord. La primera proposta d'acord és la periodicitat de les sessions plenàries. El que s'ha acordat, vull dir, hem intentat quasi tots els punts d'avui i esperem que de tot este mandat que tinguin la major part del recolzament de les persones que formen part de la corporació, i per tant s'han debatut tots prèviament en junta de portaveus. Hem considerat que era el millor mantindre les sessions tal com estava establert en mandats anteriors, perquè la gent ja està acostumada a que el ple és l'últim dijous de mes a la mateixa hora. Per tant, no s'ha canviat res, és el darrer dijous de mes a les 10:30, i tots els mesos n'hi haurà ple ordinari llevat del mes d'agost. Alguna intervenció al respecte? Pues anem, este sí que ja l'hem de votar. Vots a favor de la periodicitat de les sessions plenàries? Vots a favor? Pues queda aprovat per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al següent punt, que és la creació i composició de les comissions informatives. També és un tema que s'ha esmenat per part de la Junta de Portaveus per tard de poder tindre una majoria més ampla. Les comissions informatives queden com estaven també en l'anterior mandat. El que passa és que si vam tindre diversos problemes en algunes comissions, que si no n'hi ha assumptes per a dictaminar per al ple, no se poden convocar, i per tant si no se convocaven els regidors i regidores d'aquestes àrees no podien donar compte de quina era l'activitat que estaven fent. Això, que ja ho havien detectat fa dos mandats, va ocasionar que, per exemple, la Comissió Informativa d'Activitats Socioculturals el que farem siguera posar totes les mocions que anaven al ple. Aleshores, quasi totes les comissions se convocaven, llevat de la Comissió Informativa de Benestar Social i Economia, perquè no tenia molts assumptes per a dictaminar en el ple. Aleshores, l'acord que hem arribat és que la Comissió Informativa d'Activitats Socioculturals s'inclouran les mocions corresponents a aquesta pròpia comissió, però també les d'urbanisme, i que en la Comissió Informativa de Benestar Social i Economia s'inclouran les mocions relatives a benestar social i economia, i també a les de la Comissió Informativa de Governació. I anem a veure si aixina tenim més possibilitats de tots els mesos poder convocar totes les comissions, i si no, almenys cada dos mesos. Alguna intervenció al respecte? Ui. Val, doncs passem a votació. Vots a favor de la creació, composició i règim de les comissions informatives permanents? Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat també. Moltes gràcies. Bueno, no he parlat de la Comissió Especial de Comptes, però també se crea com en tots els mandats. El següent punt de l'ordre del dia és la designació dels representants en els òrgans municipals. També se va detectar en la Junta de Portaveus que faltaven tres òrgans en la proposta que no estaven. S'han afegit dos, perquè el tercer, que és el de la entitat de la Mancomunitat d'Abocaments de Bertits al Carraixet, com que ha canviat la llei de Mancomunitats, no sabem encara com hem de fer la tria de les persones que han d'anar, i per tant la proposta és que en el Consorci Comarcal de Serveis Socials el que s'ha fet és designar aquelles persones que tenen la competència en l'àrea, perquè consideraven que era el més lògic. En el Consorci Comarcal de Serveis Socials de l'Horta Nord, la titular seré jo, que sóc la regidora de Benestar Social, i me suplirà Tatiana Prades. En el Consorci Provincial de Bombers el titular és Fernando Oliveros i li suplirà Natàlia Garrido.
en la entidad metropolitana de Sanejament Hidràulic, la titular seré yo y el suplente Antonio Segura. En la entidad metropolitana para el tractament de residus, el titular será Antonio Segura y la suplente seré yo. En la xarxa de municipis valencians cap a la sostenibilitat, la titular será Natalia y el suplente será Fernando Oliveros. En el Consorci Pacte Territorial per a la Creació d'Ocupació, la titular serà Teresa Bueso i el suplent Fernando Oliveros. Xarxa Joves.net, la titular serà Tatiana Prades i la suplent jo mateix. I en la xarxa de Ciutats per l'Agroecologia, la titular seré jo i el suplent Carles Albert Duran. Alguna intervenció al respecte? No, pues si no n'hi ha intervencions, passem a votació. Vots a favor de la designació de representants en els òrgans col·legiats? Vots en contra? En contra? Abstencions? Pues queda aprovat en el vot en contra de Ciudadanos, l'abstenció del Partit Popular i Irene, perdona, però ara no he vist que havies votat a favor. I el vot a favor de Unidas Podem, Partit Socialista i Compromís. Passem al punt 3.4. Pues ves en avance página. Bueno, ahí. Bueno, el 3.4, que es la determinació del règim de dedicació de retribucions dels membres de la corporació. Este punt també s'ha consensuat en la Junta de Portaveus i s'ha introduït una esmena. Al final, la proposta és: el règim de dedicació dels membres de la corporació serà que aquelles persones que exercisquen en règim de dedicació exclusiva poden ser l'alcaldia i com a màxim dos regidors delegats amb una jornada completa, i que els càrrecs a exercir en règim de dedicació parcial, a més de l'alcaldia, poden exercir-se un màxim de 8 càrrecs amb una jornada mínima de 20 hores setmanals equivalents al 53,3% de la jornada. Les retribucions brutes anuals a percebre per aquests càrrecs seran: retribucions brutes anuals del càrrec d'alcaldessa en dedicació exclusiva, 37.800, dividit en 14 mensualitats. Retribucions brutes anuals del càrrec de regidor o regidora delegada en dedicació exclusiva, 25.200 euros, dividits en 14 mensualitats. Retribucions brutes anuals del càrrec d'alcaldessa o de regidor delegat amb dedicació parcial, 12.600 euros, dividits en 12 mensualitats. A banda d'això, s'han aprovat també que aquelles persones que no tinguin dedicació exclusiva ni parcial percebran les seues indemnitzacions per assistència. Les indemnitzacions per assistència serà l'assistència al ple, 150 euros, l'assistència a la Junta de Govern Local, 75 euros, l'assistència a la Comissió Informativa, 75 euros, l'assistència a la Junta de Portaveus, 100 euros, l'assistència a la Mesa de Negociació, 150 euros, i l'assistència a la Mesa de Contratació, 100 euros. Alguna intervenció al respecte? Pues si no n'hi ha intervencions, passem a votació. Vots a favor del règim de dedicació i retribucions dels càrrecs polítics? Vots en contra? Abstencions? Pues queda aprovat en el vot a favor de Ciudadanos, Partit Socialista, Compromís i Unides Podem, i l'abstenció del Partit Popular. Passem al 3.5, que és l'assignació econòmica a percebre per els grups polítics municipals, i aquesta assignació s'ha quedat conforme estava fixada també en l'anterior mandat, de 100 euros mensual per grup municipal i un variable de 25 euros al mes per cada regidor o regidora membre de cada grup municipal. Alguna intervenció al respecte? Pues passem a votació. Vots a favor de l'assignació econòmica a percebre pels grups polítics municipals? Vots en contra? Abstencions? Pues queda aprovat amb el vot a favor del Partit Popular, Unidas Podem, Compromís i Partit Socialista, i l'abstenció de Ciudadanos. El punt 3.6 se retira i ja sé, l'últim punt és la determinació de la periodicitat de les sessions de la Junta de Portaveus, que s'ha establit una periodicitat mensual, sempre que hi hagi ple, que excepte el mes d'agost, el dimarts de la mateixa setmana que se celebre la sessió ordinària,
i que les propostes que hagin de ser tractades en la Junta de Portaveus hauran de ser lliurades el divendres anterior al dia de la seva celebració, abans de les 12, per a poder-les remetre a tots els membres de la mateixa. Alguna intervenció? Pues voig a favor de la determinació de la periodicitat de les sessions de la Junta de Portaveus. Pues queda aprovat per unanimitat. Moltíssimes gràcies. Ja s'ha acabat el ple. Tant de bo tots els plens siguin per tan ampla majoria com siguera, com ha sigut este. Així ho desitgem. Al ser un ple extraordinari no n'hi ha plecs i qüestions, sobretot perquè encara no ens ha donat temps a les persones noves de posar-se al dia les seues regidories, però al proper ple ordinari del mes de juliol, que ja els informem que no serà el dia 25 perquè és el dia del concert del 200 aniversari de la banda en el Palau de la Música, i el que hem fet és l'hem avançat un dia, serà el dimecres 24. Ja donarem també informació a les xarxes en aquest ple, que serà extraordinari. Encara que sigui extraordinari, ja n'hi haurà la possibilitat de fer precs i qüestions. Pues, sí. Habría possibilitat igualment de fer ruegos i preguntes, i els concejales designats de àrea, aunque no tengan la resposta, poder contestar-nos en el siguiente pleno, com ha passat en alguna altra ocasió? A veure, en principi, al ser extraordinari, no, però si ja teniu, jo no tinc ningú inconvenient. Se prenen nota, pero no vos contestaré, Mara. Mal. Bien, pues buenas tardes a todos. No sé si me oye bien o... ¿Ahora? Vale. Nada, simplemente desde el Grupo Municipal Ciudadanos queríamos trasladar una pregunta introducida de una pequeña reflexión o barra información, y es que hace escasamente unos días en este municipio una vecina de Godella ha conseguido algo que en base a su, que creo que con mucho esfuerzo y mucha capacidad de superación, esta vecina consiguió ser graduada, la primera graduada en España en terapia ocupacional, teniendo síndrome de Down. Además lo hizo sin adscribirse a su adaptación curricular a la que tenía derecho, y ha sido la primera mujer en España con 30 años que ha conseguido una licenciatura. Yo desde aquí, por supuesto, la quiero, bueno, un grado, porque ya no hay licenciatura, desde aquí, por supuesto, la quiero felicitar, pero además, en base a ese reconocimiento a su esfuerzo, en base a esa capacidad de superación y de trabajo, y de tumbar barreras y de luchar por la inclusión real dentro de lo que es el ámbito profesional y educativo, me gustaría saber si el ayuntamiento tiene algún tipo de intención de reconocer a esta vecina de Godella por ese esfuerzo y por ese mérito, que consideramos que es digno de ese reconocimiento. Gracias. Bé, jo crec que sí que se pot contestar. Nosaltres ens varem enterar per la premsa en altres ocasions quan han ocorrit fets d'este tipus. El que ha fet la família o les amistats o les persones que ho sabien era posar-se en contacte directament amb l'Ajuntament o amb l'alcaldia o amb el regidor o la regidora delegada per a fer-li-ho saber, i en altres ocasions s'ha fet una publicitat en la pàgina web de l'Ajuntament. En el Consell de Redacció del BIM tindreu la possibilitat, o tindrem la possibilitat, de quan s'establisca els continguts, que un dels continguts siga un reconeixement almenys en el que és la informació a esta persona. I després, respecte al tema de si el que te refereixes és al reconeixement de la medalla o el que siga, el reconeixement públic sí, si ens haguem enterat abans ho haguem fet de seguida, com hem fet en tots els casos, però ja vos dic, jo me vaig enterar per la premsa perquè ningú ha contactat amb nosaltres per a fer-nos arribar aquesta informació. I respecte a altres tipus de reconeixement, sabeu que
en el últim mandat. Jo ara no recordo si arribarem a aprovar el reglament de condecoracions, sí o no. No, se queda damunt de la taula, però és una cosa que tenim pendent perquè no se pot deixar tampoc a que passen les coses per a decidir si a una persona se li dona ja a unes altres sí, i per tant quan reprengam ixe reglament de condecoracions sí o no, ahí se pot regular. Però des de logo, jo quan me vaig enterar en les pàgines del BIM pròxim sí que tenia previst que se fera en la pàgina web i que inclús li farà una entrevista. Hem de contactar encara la persona, però que per a altres ocasions que se doni esta situació o una altra, lo lògic és que qui conega la informació la faça arribar a l'Ajuntament. Señor Musolés. Yo rápidamente, y al hilo de lo que comenta mi compañera la señora Brunchú, quería sumarme, y el grupo municipal del Partido Popular quería sumarse a la felicitación. Voy a ser un poco menos discreto, que ha sido la concejal de aquí, y lo digo así abiertamente porque su nombre ha sido publicado tanto en prensa como en las redes sociales. Es Blanca Sansegundo, a quien personalmente conozco y a la que quiero hacer extensiva desde el grupo municipal la felicitación por haber conseguido su grado en terapia ocupacional, rogando en este caso que sí, que como ser la única la primera mujer con diversidad funcional en alcanzar esta meta, que por parte del ayuntamiento se le reconozca el mérito en un acto público. Gracias. Señora Ferrer. Bona vesprada. Sí, jo unir-me a aquest reconeixement, jo he tingut oportunitat de felicitar-la personalment perquè la vaig veure l'altre dia, però hi ha un tema que a Unides Podem Esquerra Unida es preocupa molt, i és el desahuci, el desnonament que se tenia que efectuar el 25 d'aquest mes a una persona que té assignada ja una vivenda de lloguer social. Volia saber què ha passat, si realment aquesta persona ha tingut que deixar la seva vivenda, si se li ha donat aquestes vivendes que tenia l'Ajuntament per a disposició d'aquesta persona, i bueno, volia saber què ha passat. Jo vaig estar reunida dimecres, ahir, en les treballadores del Departament de Serveis Socials, no dimarts. Elles me varen comentar que la vivenda estava ja en l'empresa que s'encarrega de l'assistència domiciliària, netejant-la ja i acondicionant-la per a entregar-la, que el contracte ja estava elaborat, que estava pendent de que els serveis jurídics de l'Ajuntament li donaren l'ok per a firmar-la i entregar-la. No sé si entre ahir i avui i se contracte s'ha pogut ja revisar, però si no se li ha donat és imminent, perquè la vivenda ja està neta i el contracte redactat. Pues si no n'hi ha més pres ni ninguna qüestió més, nos veurem en el ple extraordinari de juliol. Gràcies.